L'Ajuntament del Vendrell ha presentat la programació del Teatre Àngel Guimerà per aquest primer semestre de l'any 2013. Hi ha previstos 7 espectacles, 3 menys que l'any passat, degut a la crisi econòmica. Amb tot, l'organització manté la qualitat de la programació. Hem procurat seguir la tònica que hem seguit durant els últims anys, de portar espectacles de qualitat. El que sí fem és que els restringim d'una forma voluntària a un al mes, perquè ens estem adonant que realment la crisi cada vegada es fa més visible en tots els sectors i nosaltres, com no, també la notem, igual com ho noten els teatres de Barcelona. L'Ajuntament del Vendrell ha buscat fórmules per equilibrar un pressupost de 15.000 euros, que és entre un 7 i un 10% inferior a l'anterior edició del TAC, el teatre ubicat a la Lira vendrellenca. Hem buscat alternatives que abans no buscàvem, també motivats per la crisi, de trobar artistes que venen a taquilla. Ja no és pagar el caixet simplement de dir quan val i nosaltres portem tot el risc, sinó que també corren ells d'alguna manera el risc de que poden vindre, segons la gent que vingui, tindran o no tindran tants ingressos. La programació teatral al Vendrell aquest any començarà el diumenge 24 de febrer amb el muntatge La bèstia de la mar salada de la companyia Parella de Dos. El segon espectacle serà Nou maletes, el 9 de març, interpretat per Eduard Iniesta i Mercè Sant Pietro. Ja al mes d'abril arribarà el dia 7 Llepafils, una obra interpretada per Xavi Idàñez i Txell Botell. El conegut màgic Andreu repassarà els seus 33 anys de professió de mag encara al mes d'abril, concretament el divendres dia 12, i acompanyat de Joan Andreu i César Vinuesa. El 3 de maig arribarà al Vendrell El nom, l'obra que dirigeix i interpreta l'actor Joel Joan, amb Lluís Villanueva, Xavi Mira i les actrius Sandra Monclús i Mireia Piferrer. El TAC del Vendrell acollirà una nova edició del Cantània al Festival de Cant amb 400 escolars del Baix Penedès el dia 16 de maig. I el darrer espectacle anunciat serà l'autoparòdia per l'autodestrucció amb direcció i participació del vendrellenc Marc Benito, afincat a Madrid. Des de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament del Vendrell es destacava en la presentació del primer semestre d'aquest any al Teatre Àngel Guimerà un dels al·licients per acostar-s'hi. Tenim una instal·lació magnífica, venen obres amb autors coneguts, amb autors que per veure'ls a Barcelona moltes vegades ens suposaria una entrada que a vegades val, si no el doble, a vegades el triple del que nosaltres podem fer aquí a Vendrell. Ja es poden comprar entrades per qualsevol dels espectacles programats aquest primer semestre del TAC del Vendrell. A la Regidoria de Cultura i el Servei té l'entrada, entre d'altres possibilitats.